no podem permetre que els sindicats majoritaris pactin convenis de misèria i, a més, quan s'havia dit a la gent que es faria una vaga per impulsar un veritable conveni. El que s'ha fet amb aquest acord és un pacte molt, molt petit i, sobretot, reduir el que serien els 600 euros que cobrarien els metal·lúrgics de Barcelona per una sentència que ells mateixos havien guanyat. Per tant, entenem que el dia 9 de maig el que hem de fer és sortir al carrer i dir molt clarament que les negociacions dels convenis han de ser amb els treballadors, amb les vagues fetes pels treballadors, i no que quatre persones des de les cúpules dels sindicats facin el que vulguin i signin en contra del que estava desitjant tota la plantilla metal·lúrgica, perquè el que s'està veient és que després de la crisi els treballadors estem o a l'atur o en unes condicions de precarietat, però els beneficis i les facturacions dels empresaris del metall s'han apujat per sobre del 15% del que cobraven i guanyaven l'any 2007. Per tant, aquesta realitat l'hem de canviar i per això cridem el dia 9 de maig davant de Foment per lluitar per un bon conveni i per un conveni que sigui digne pel conjunt dels metal·lúrgics i de les metal·lúrgiques de Catalunya.